I el futbol de Can Nostre, la tercera divisió, líder, el Mallorca B no afluixa i ha sumat avui a la baixa una nova victòria. 4-0 s'ha imposat el filial a l'Esporles. Els 4 gols han arribat a la segona part. Pablo Ávila ha encertat el marcador al minut 51. El Pichichi Rodado no ha faltat a la seva cita amb el gol. El 65 ha fet el segon. I al minut 88, el quart de l'equip de Pepe Gálvez amb aquesta bona cavalcada. El tercer ha estat obra de James, que avui tornava a jugar amb el filial. El Mallorca B té ara 83 punts, 3 més que el Poblense, que és segon.